Bon dia a tothom. Agraïm primer terme doncs, haver estat convidat a participar en aquest seminari. És a dir, jo penso que pels historiadors doncs, oferir un espai, una plataforma com aquesta doncs, ens és molt interessant, que a més, doncs, almenys entre els que hem anat intervenint fins ara, doncs, té a veure amb la vinculació que hem tingut amb l'arxiu i la possibilitat immensa, i penso que en el cas de la període de l'exili encara més, doncs d'haver pogut consultar un fons documental realment increïble. No? I voldria també doncs, agrair a la Montserrat Catalán la facilitat que ens ha donat sempre per poder fer aquesta feina, que realment, insisteixo, és disfrutar com poques vegades, abans ho comentava amb alguns companys, des del pis d'aquí dalt, veient les vinyes i poder consultar el fons aquest que a vegades semblava que estava passant per terra, pràcticament també, no? Sobretot, insisteixo, treballar amb l'exili. Bé, esclar, 40 anys d'exili doncs, i mitja hora no lliga gaire, no? Per tant, jo el que faré és explicar alguns petits episodis que a mi em semblen que són dels més significatius per entendre que com va viure aquest exili, més políticament que personalment, perquè doncs, el senyor Tarradellas i Macià doncs, ja podrà explicar des de la perspectiva personal, però sí políticament, i també tenint en compte que clar, quan estem parlant d'un període tan llarg, doncs, els punts de vista, el prisma va canviant, no només perquè canvia el personatge, la situació política més estrictament catalana o espanyola, sinó perquè canvia el món. Jo recordo que fa molts anys, imagineu-vos els anys que fa que va morir, crec que Maria Aurèlia Capmany, un dia, parlant del franquisme, va dir, és que quan diem el franquisme va fer no sé què i la república va fer una altra cosa, tendim a equiparar-ho en qüestió de temps, no? I esclar, el franquisme va durar molts anys i ella proposava un exercici que jo no faré sencer perquè és llarg, però que era interessant, deia el franquisme que va durar 1939, 1940, 1941, 1942, 1943 i continuava fins al 75. Era una manera plàstica, diguem, de fer-se encàrrec, diguem, de què significa, no? Que estem parlant d'un període realment molt llarg, en el qual, insisteixo, van passar coses en el món que influïen molt en tots aquests personatges dels que estem parlant, no? Noms que s'han citat, per exemple, esclar, l'any 39, no hi havia guerra freda, no? Però, esclar, durant molts anys d'aquest exili, en el context polític en què es mesuraven moltes coses, doncs hi havia fenòmens tan importants com la guerra. Bé, penso que aquestes qüestions de fons cal tenir-les present. Començo pel final de l'amic Martín Ramos i de la pregunta del Joan Escolies, Companys i Tarradellas, per assenyalar un d'aquests episodis del primer moment de l'exili. Clar, el primer moment de l'exili és derrota. L'exili després es pot vendre, més o menys de forma heroica, la resistia l'exili, però l'exili és derrota. Tots els exilis són derrota. I l'exili és dur. L'exili, a més, és un exili, en aquest cas, molt poc preparat. Ara nosaltres, des d'aquí, abans, per exemple, també, en Martín Ramos es referia a la qüestió aquesta dels pressupostos, preparar els pressupostos si estem a punt de fer fora ja del país, no? Esclar, nosaltres sabem com va acabar la guerra i sabem quan va acabar la guerra, més o menys voluntarisme, algú podia pensar que aquella guerra encara es podia allargar més o menys, que s'acabaria perdent feia molt temps que els dirigents polítics ho sabien, però, curiosament, no ho van preparar. És una cosa bastant curiosa, i aquella imatge tan clara de el Vendecar i Aguirre passant la frontera junt amb Companys i Companys, diríem ara, popularment va amb les mans a la butxaca. En canvi, Aguirre tenen preparat un mínim d'infraestructura per diguem, donar resposta almenys en aquell exili inicial. Un contrast molt clar entre bascos i catalans en aquella conjuntura. Doncs bé, aquest exili inicial és un exili naturalment dur, és un exili en el qual la gent s'ha de també buscar-se la vida, ha de buscar la manera de sobreviure, on hi ha moltes maneres diferents i moltes situacions diferents. És evident que una certa, diguem, sectors polítics, persones que tenen
contactes ben relacionades, etc., viu a l'exili d'una manera que no és com viu molta part de la població, i els retrets en aquests casos seran sempre terribles. Tarradellas s'implica molt, per exemple, just que passar la frontera per organitzar a Perpinyà una oficina i uns ajuts als refugiats que estaven en el Rosselló en aquell moment, doncs insisteixo, un exili molt dur. A més, com que has perdut, tothom busca culpables. Clar, tothom ha de ser culpable de la guerra, els del PSOE diuen que són la CNT, els de la CNT que són el PSOE, que els altres, és a dir, és igual, culpable ha de ser sempre d'un altre, no pot ser que tu hagis tingut alguna cosa a veure en cap derrota. I en aquest sentit, i vaig anar a les relacions entre Companys i Tarradellas, Tarradellas, que com deia el professor Martín Ramos en l'última etapa, doncs tenia una opinió política molt negativa de Companys, el considerava que era una persona que no havia sabut, diríem, estar en el seu lloc, una persona, diguem, tova, que no havia sabut això, doncs, tenir una actitud decidida en els últims mesos de la guerra, molt influenciable per tothom, per Comorera, però pels altres, en situacions, diguem, diferents. En canvi, en aquest context, insisteixo, en què s'està desmantellant, no?, tota aquesta sortida, Tarradellas té clar una cosa, que és que, fruit, com ja s'ha explicat en altres moments, de la importància que per ell tenia la qüestió institucional, la Generalitat s'havia de preservar. Ell podia pensar tot el que es volgués en sentit negatiu, pejoratiu, en aquest moment de Companys, com a persona, o fins i tot de manera d'exercir el càrrec polític en aquest moment, però la Generalitat era important, i la Generalitat, en aquest cas, era el president Companys i un govern, i Tarradellas i Companys estaven d'acord també en liquidar aquell govern, aquella idea de que govern fora, sense territori, no tenia massa sentit. Per tant, en aquest sentit, la presidència de la Generalitat tenia un paper fonamental, i clar, i Tarradellas no era el president de la Generalitat, però volia influir en com s'intentava recomposar aquesta presidència en l'exili. I és en un d'aquests moments, jo crec, bastant importants, en què hi ha, diguem, havent sortit, el gener del 40, un grup de diputats republicans li demanen a Companys, perquè Companys era una figura no només vista, diguem, no només tenia poc crèdit des de la perspectiva de Tarradellas, sinó des de molta altra gent en aquell moment, estem parlant de finals del 39, principis del 40, abans que sigui detingut, doncs en aquell moment el crèdit polític que té és bastant limitat, doncs intentar que ell faci una delegació de les funcions de la presidència. Tant Tarradellas intentava fer una mena de quadratura del cercle, no?, mantenir intacta la figura simbòlica de la presidència de la Generalitat, però al mateix temps treure-li contingut polític en mans de Companys d'aquesta presidència. Aleshores reuneixen diversos diputats i la Santaló, etc., amb Companys, però clar, hi ha algú que ha de portar la veu cantant en aquella reunió, algú ha d'anar a parlar amb Companys i dir-li que volen que només faci el paper simbòlic, però que en canvi no mantingui el poder d'aquest poder, permeteu-me, però era molt relatiu, no?, de la presidència de la Generalitat. I clar, aquest paper li toca fer a Tarradellas. Tarradellas explica en una de les notes d'aquells dies que li va comentar a Pisunyer que tant ell, referint-se a Companys, com nosaltres, ells, però Tarradellas en primera persona, passàvem una tarda molt desagradable. Haver-li de dir a Companys que mantingués la figura, però no el poder, i per tant fes delegació de la presidència. Una altra cosa és que naturalment això queda superat al cap de poc per la detenció de Companys, la seva deportació i el seu afusellament, però en aquell moment la situació és aquesta. Per tant, Tarradellas té ja un paper molt protagonista en aquest intent de vertebració d'aquest exili. Naturalment, diguem, la guerra mundial accelera tot, l'ocupació nazi, etcètera, etcètera. Ell ha de marxar finalment a Suïssa, on una sortida a Suïssa que explica també o ajuda a entendre per què en el 44-45, quan tots puguin tornar-se a reunir a la França ja alliberada, hi haurà molts malentesos. Per què? Doncs per la incomunicació. L'exili també és incomunicació. És una incomunicació que Tarradellas ha viscut
fins al 43 avançat, visquent sense poder saber què fan altres. I els altres van fent coses. Esclar, aleshores aquest exili viu una disgregació que no és només de tendències polítiques, que naturalment hi és, no només és de manera diferent d'entendre la recomposició de les organitzacions, sinó que a part hi ha gent que senzillament no es veu, que no té contactes, que envia una carta i no arriba, que quan li contesten és al cap de 8 mesos, que ja ha canviat tot el panorama, etc. No? Això ajuda a entendre bastant un aspecte que sempre ha portat, permetre un cert... A vegades es vol també confrontar persones que potser no es van confrontar tant. I em refereixo a una de les, d'aquestes parelles de ball interessants dins del món d'esquerra a partir d'això, del 45-46, que és Tarradellas i Pisunyer. Carles Pisunyer era un personatge, diguem, molt, molt valorat també pel seu, no només pel seu vessant polític, sinó també pel seu vessant intel·lectual, i naturalment, quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, el que es planteja és, bé, el lideratge d'esquerra, en principi Tarradellas era el secretari general, bé, pot continuar o no, s'ha de fer un congrés el primer després de la guerra, i aleshores sorgeixen discussions que no són només del repartiment del poder, sinó discussions sobre estratègia política. Què s'ha de fer? Què s'ha de voler? Què s'ha de voler en el benentès que pensen tots, que Franco caurà en aquest moment, és qüestió de res, que caurà Franco, no? Molt bé. Doncs quan acabi la Segona Guerra Mundial, aleshores hi ha els que plantegen, tant a dins entre ells, que el que s'ha de fer és refer la situació de la Segona República, per tant, el restabliment en el territori català de la Generalitat en base a l'Estatut del 32, i en canvi hi ha uns altres que diuen que això està superat, que és, la Guerra Civil ha superat aquesta situació i que, per tant, cal anar cap a unes altres tesis que més o menys anomenen autodeterministes. I, per tant, doncs Catalunya ha de fer un procés de començar des del principi sense cenyir-se a l'Estatut del 32 i, per tant, definir quin paper vol tenir dins o no d'Espanya. Això que es planteja en el 45, insisteixo, està barrejat i es barregen els personatges entre discrepàncies, evident, lògiques, sobre què, en base a aquestes dues grans línies, que ara les dic molt per sobre, hi ha molts més matisos, però aquestes dues línies, i insisteixo, després, i qui es farà a càrrec d'esquerra, qui es posarà al davant d'això. Ara, evidentment, no tinc temps, però en la documentació de l'arxiu hi ha moltíssima correspondència entre Pisunyer i Tarradellas a partir ja del moment en què és possible la comunicació, del moment en què Tarradellas ja pot anar a París, i el que s'observa és que a poc, a partir d'aquestes cartes, i després sobretot quan ja es poden trobar i parlar personalment, es va aproximant força als seus plantejaments, fins al punt que el primer Congrés d'Esquerra, després de la guerra, celebrat el 45, acaba implicant que, de fet, s'imposa la tesi de Tarradellas, la tesi de, diguem, reivindicar l'Estatut del 32, però d'una manera prou flexible com perquè els altres s'hi sentin còmodes. També val la pena dir que Tarradellas surt reforçat perquè és el secretari general i queda refermat com a secretari general, però que és molt també significatiu que en aquell congrés, potser el moment del clímax emotiu d'aquell congrés és quan de fet s'abracen Pisunyer i Rovira i Virgili. És a dir, què vull dir amb això? Que Rovira i Virgili i Pisunyer apareixen aquí com les dues persones amb més pes ideològic i en canvi Tarradellas com la persona amb més pes organitzatiu. En definitiva, Rovira i Virgili és una persona ja molt gran aleshores, que morirà al cap de 3 o 4 anys, per tant ja no tindrà cap paper important, i Pisunyer desapareix de la primera escena per altres motius que després explicaré. I això farà que la persona que en principi té, diguem, el reconeixement entre la militància més com a persona organitzativa que com a ideòleg d'aquesta nova fase, no va ser mai ni ho va pretendre, en canvi sigui el que acaba doncs, controlant el partit a partir d'aleshores ençà. No? 1945, per tant, Tarradellas reapareix amb molta força perquè aconsegueix
fer aquest congrés del partit i, per tant, diguem, reunificar tots aquests grups que havien anat fent la viu-viu durant la Guerra Mundial aquí i allà. També encapçalar la política unitària de partits a partir del projecte de solidaritat catalana i també, encara que no n'estava molt convençut del tot, però des del darrere, doncs, més o menys controlar el govern, l'únic govern de la Generalitat a l'exili dirigit per Irla. Ell no estava molt d'acord amb això del govern, però bé, com que més o menys va poder participar-hi, no en el govern, però per darrere, doncs més o menys ja se sentia més o menys satisfet. Aquesta és la reaparició, aquesta estel·lar del 45, que vol dir, com es deia abans, dirigent del partit. Com a dirigent del partit ho té, diguem, tot més o menys controlat. Una altra cosa és que, esclar, això es fa amb una expectativa, que és aquesta caiguda immediata de Franco. Tot això s'accelera 44-45, però clar, no es produeix. Aleshores, naturalment, aquest exili cau en un desànim brutal a partir del 47-48. Hi ha, per exemple, també a l'arxiu una correspondència molt interessant de Tarradellas amb Miravitlles, que era la persona que feia moltes gestions en nom de la República Espanyola, sobretot prop del govern dels Estats Units, per intentar que els Estats Units prenguessin un posicionament contrari al manteniment de Franco. Evidentment no se'n van sortir. És, ara no em puc detenir, però és força interessant veure quina visió tenien de per què els Estats Units no van acabar de fer cap pas en aquest sentit. Així com en altres, Tarradellas era bastant autocrític, no donava només la culpa als americans, també pensava que potser no estaven oferint res prou atractiu als americans, però, en definitiva, a partir d'aquest 47-48 s'entra en una fase en què aquest exili es va diluint, a més van morint, això són cops psicològics d'aquests importants, no? El mateix 48 mor Pompeu Fabra, el 49 mor Rovira i Virgili, que són personatges que en el moment en què es produeix el descrèdit dels polítics són personatges que guanyen pes simbòlic. Són, en l'època, en deien personalitats. Sobre aquest aspecte, sí, un petit apunt, perquè jo crec que és una idea molt singular de Tarradellas. Dic perquè la política catalana, precisament, com que hi ha hagut poca política normalitzada, poca política d'institucions, de govern, etc., hi ha tingut molt de política de resistència, tant com han anat les circumstàncies, amb totes les polítiques de resistència, aquestes personalitats acaben agafant més paper. I fixeu-vos, encara que va durar molt poc, però, per exemple, quan va arribar la transició, doncs, no sé, Benet Candel i Cirici era una mica això, diguem, no? Era aquest tipus de representació de persones que potser, bueno, volen ser polítics de, diguem, d'ofici, no?, professionals, però que donen una cobertura com més àmplia a moviments i etapes una mica especials. Això a Catalunya, insisteixo, s'ha produït durant molt temps per les circumstàncies. I Tarradellas, i tothom ho troba natural. En canvi, Tarradellas desconfiava absolutament i té alguns escrits realment durs, molt, molt durs, respecte de les personalitats, si vulgueu, dels intel·lectuals. Desconfiava absolutament dels intel·lectuals en política. Li agradava llegir, tenia una cultura i apreciava els intel·lectuals, però els intel·lectuals ell desconfiava moltíssim de quan entraven en política, de quan intervenien en política. Pensava que no acabaven de tenir les coses potser prou clares, de ser prou pragmàtics, de tenir una orientació i una decisió, sobretot. I aquesta qüestió de la decisió és molt important per entendre la seva relació amb Pi-Sunyer. Perquè, naturalment, que Tarradellas volia manar sempre. Era polític, és lògic. Però amb Pi-Sunyer, en moltes ocasions en què es va produint, diguem, col·lisions, no és tant que Tarradellas vulgui apartar Pi-Sunyer, sinó que Pi-Sunyer no s'acaba de decidir mai. Hi ha molts moments, i en la correspondència entre ells dos, es veu que Tarradellas li ofereix pràcticament el que vulgui. I Pi-Sunyer diu que s'ho ha de pensar. I que ara té unes conferències, i que després ha d'anar no sé on, etc. I això encara referma més a Tarradellas amb la idea aquesta de desconfiança de l'intel·lectual fent funcions de polític. Insisteixo en això perquè és important, de la mateixa manera que quan es produeixi l'elecció presidencial a l'any 54, no va, en cap moment es va plantejar realment un dilema entre Tarradellas o Pau Casals. Això no va existir mai. De fet,
també a la correspondència de l'arxiu està perfectament demostrat que Tarradellas li va oferir abans que ningú a Pau Casals si ell volia fer el paper representatiu. I és Pau Casals el que li va dir en ell mateix a Tarradellas que no i que més creia que el que ho havia de ser era ell. Una altra cosa és que l'any 54, a mi em fa gràcia a vegades amb tantes polèmiques sobre aquella elecció, més enllà de les qüestions jurídiques, que evidentment tot era extraordinari, perquè clar, evidentment tot era extraordinari, no hi havia eleccions, oi? Clar, naturalment, és pensar qui podia tenir tant d'interès en ser president de la Generalitat. Perquè clar, nosaltres també sabem, els historiadors fem trampa sempre, sabem com va acabar. Sabem que Tarradellas ara commemorem que va tornar l'any 77, però això jo crec que excepte ell no ho creia ningú més i alguna vegada comentant-ho amb la Montserrat Catalán hem arribat a la conclusió, potser el senyor Tarradellas fill, que no s'ho creia ni la seva mare, diguem, no? Tampoc que tornarien mai com a president de la Generalitat, no? Per tant, deixeu-m'ho dir popularment, no sé on estava la bicoca, de ser president de la Generalitat a l'exili en aquell any 54. Feia falta algú que s'ho cregués, no? I Tarradellas efectivament farà aquest paper. Per anar ràpid i intentar parlar també una mica dels anys 60, evidentment hi ha un moment clau, l'any 54, l'elecció presidencial, deixa de ser el dirigent de partit per passar a ser el president de la Generalitat, i entre el 54 i el 59, abans s'ha dit, el Joan Escolies parlava del qüestionament aquest constant per part d'alguns, però clar, això és una remor realment existent, però molt, molt petita, molt limitada, no? De fet, jo crec que fins l'any 59 sí, però l'any 59 es torna a repetir, diguem, la mateixa situació. I a partir d'aquest moment, Tarradellas, que és una persona de l'exili, en canvi, té perfectament clar que ell ha de mirar l'interior. I fins i tot amb el Met Miravitlles, que és una de les persones en què tenia més confiança, li diu, també aquí si voleu hi ha un cert punt de petulància, diu, excepte tu i jo, de l'exili no hi ha res que valgui la pena. És a dir, no en faré res. Per tant, el que hem de mirar és mirar a l'interior. I mirar a l'interior perquè nosaltres mantenim això simbòlicament, però qui ha de poder, diguem, en el moment en què es produeixi, diguem, el nostre retorn, qui ha de gestionar les coses naturalment ha de ser gent de l'interior. I aquí és que, fixeu-vos que el 59 és quan hi ha la seva consolidació institucional i en canvi és el mateix final del 59, de fet, el mateix any 60, les converses amb Josep Pla, conversa curiosa, no?, amb algú, no?, la troben un guanyador de la guerra, si ho voleu així, i evidentment, sobretot, el contacte amb Vicenç Vives, no?, que és la persona que ell creu que hauria de ser la persona clau. Interessant adonar-se també que pensa només en persones, no en organitzacions, pensa en persones concretes. Si s'ha de fer organització, la creiem després. Però l'entrada, la qüestió fonamental és pensar, insisteixo, en persones concretes. I l'aposta, l'enamorament, per Vicenç Vives és tan intens, tan ràpid en el temps, que clar, quan mor de càncer Vicenç Vives, al maig del 60, la decepció és absoluta. Havia trobat algú a l'interior que, segons el seu criteri, podia fer una feina positiva i resulta que es mor de manera així sobtada. En aquells moments, de tota manera, quan està parlant amb Vicenç Vives, quan parla també amb Pla, crec que val la pena destacar l'interès que té, sobretot, en relació, diguem, en el futur, a intentar restablir, perquè no ho tenia, relacions amb l'Església, relacions amb l'Església catalana, en el paradigma del 39, per no ser derrotats i vencedors, doncs amb l'Església catalana, amb el món catòlic en general, per això per ell és molt important el contacte amb Ramon Sugranyes de Franc, estava a Suïssa, a Friburg, però clar, era Pax Romana, per tant era moviment, diguem, d'intel·lectuals catòlics internacional, i per tant per ell la relació amb el món catòlic és molt important. Sempre ens fixem, evidentment, en que la relació amb l'abat Escarré, llavors l'abat Escarré, l'any 63, les declaracions de Demont, etc., que evidentment no agrada a Tarradellas. Però, en canvi, Tarradellas havia tingut molt d'interès abans en
fer aquest contacte amb ells. Creia que era imprescindible perquè pensava en la imatge de l'any 60 que si es produïa una caiguda de Franco, el que més l'aterria amb ell, ja havia viscut altres situacions d'aquestes, era pensar que arribaria al cap. I, evidentment, per intentar que no hi hagués caos, una cosa era tenir ponts amb l'Església. Hi ha una qüestió que podria semblar més o menys anecdòtica, però jo crec que té una certa rellevància. Quan hi va haver les inundacions al Vallès, hi havia gent de l'exili que volia ajudar. I li deien a Tarradellas que què feien. I Tarradellas li deia, clar, serà això si aneu en els consulats espanyols o el que sigui, clar, serà sobre ajuts que seran diners franquistes, diguem-ne, que ara no, els reconvertirem en diners franquistes, llavors què fem, no? I aleshores Tarradellas va dir, doncs, parlem amb Montserrat. I aleshores Tarradellas va dir, envieu-me els diners a mi, i jo els envio a Montserrat, i els enviava a un compte que el monestir tenia a Andorra, i aquests diners arribaven aleshores per ajudar els damnificats. Però perquè no anessin sota control governamental. No? Per tant, això vol dir que ell intentava tenir aquest vincle, una altra cosa és que després, i aquestes relacions amb els carrers són, seria motiu, el professor Pagès també va publicar un text específic sobre aquesta qüestió, perquè són sinuoses, van canviant en el temps. De fet, s'enfada molt Tarradellas per les declaracions de Le Monde del 63, però després, a posteriori, Tarradellas el va veure fins i tot quan el carrer estava a l'exili, i el va veure, i quan està malalt. És a dir, que hi ha unes diferències, però hi ha un interès en mantenir un contacte. Insistint en les persones, i en les persones sobretot que li podien donar informació de l'interior, és inexcusable referir-nos al senyor Fornes que tenim aquí davant, que l'any 62 va tenir el primer contacte amb Josep Tarradellas, i a mi sempre m'ha causat, diguem, una sorpresa inconmensurable la quantitat de temps que dedicaven, no sé com s'ho feien, perquè hi ha moments en què s'escrivien 3 o 4 cartes per setmana, llarguíssimes, i el senyor Fornes li explicava totes les reunions clandestines que havia assistit, tots els moviments que coneixia de gent, etc., que eren molt importants per Tarradellas, perquè l'exili i la incomunicació, evidentment el 60 no és el mateix, quan m'he referit al període de la Guerra Mundial, en què sí que estava amb una dificultat de comunicació, sinó que en aquell moment Tarradellas, i aquí l'arxiu és la mostra paradigmàtica, estava obsessionat amb saber tot de tothom, tot de tothom, tot del primer que escrivia un llibre. No fa molt li vaig dir que un professor jubilat, com alguns d'aquí coneixen, l'Albert Balcells, que amb 22 anys va publicar un llibre, i aquí li demana, Tarradellas li demana al senyor Fornes qui és aquest noi. Vull saber qui és aquest. Vull dir, volia saber-ho tot de tothom que feia alguna cosa, no? L'obsessió per tenir aquesta informació. I naturalment una altra persona que ha parlat abans, el professor Bricall, que va tenir contacte inicialment per motius purament acadèmics, perquè el professor Bricall volia fer una tesi, de fet, per publicar, no?, sobre l'economia catalana durant la Guerra Civil a partir de l'any 65. Naturalment hi ha altres contactes que són molt rellevants. El que sempre crida més l'atenció és el contacte o la relació, diríem, amb Jordi Pujol, que és una relació també molt, molt complicada, amb correspondència des de l'any 65, però que no es materialitza fins l'any 70. El senyor Fornes també en sap molt d'això, d'aquestes relacions, que el que sí que em va sobtar molt quan vaig llegir aquestes cartes per primera vegada és la nota que fa Tarradellas per l'arxiu després de la primera vegada que es veu en Jordi Pujol. Perquè diu, aquest senyor, que jo no recordo exactament, m'ha sorprès perquè sap moltíssim de la Guerra Civil i té una visió molt clara, molt ben documentada, en sap molt. Però jo no vull parlar d'història. És a dir, Tarradellas es sorprèn que en aquell moment Jordi Pujol tenia 40 anys, no?, l'activista polític jove, vist des de la perspectiva de Tarradellas, li vagi a parlar d'història. I Tarradellas, que és el vell de l'exili, el que vol que és parlar del futur. No? Són dues mirades absolutament, diguem, contraposades. No? I li escriu una nota dient, ens hem de tornar a veure, i diu, i la propera vegada hem de parlar de tot, i aquest tot ho posa en majúscules. No? Deixem-nos d'història, anem a parlar del que hem de fer al futur. No? Insisteixo,
clar, des de la perspectiva de Pujol era una visita més de tipus de reconeixement de la, del paper institucional, però no tant de comptar amb ell com un actiu polític, i en canvi des de la perspectiva de Tarradellas ell volia comptar amb els joves de l'interior, però per fer política, diguem, no? Bé, naturalment hi ha molts contactes amb més gent, i com que ja és pràcticament l'hora, sí que vull dir una cosa perquè té a veure amb l'arxiu, i és una altra cosa que a mi personalment em va sobtar quan vaig resseguir-ho. És, la qüestió, és a dir, 1973 és quan es produeix el casament del senyor Tarradella. I ho dic perquè, ho dic perquè com ell sap perfectament, té un... anava a dir el casament d'un reforç polític, no, el casament en si no, suposem, però sí el que l'acompanya, no? És a dir, el president Tarradellas intenta que aquell casament, a banda de que es casi el seu fill, doncs també hi hagi representació de persones que donguin en aquell acte, que és de caràcter familiar, privat, també un cert caràcter polític. Però dic això perquè just en aquell moment és quan el president Tarradellas decideix prendre una decisió molt important, però que a mi personalment em sobta, que és la de no vendre l'arxiu. És a dir, en aquell moment abans s'ha parlat, crec que era en català, ha parlat de les dificultats econòmiques que patia la família, de les 5 hipoteques que pesaven sobre el Clos de Musli. Evidentment estava en una situació absolutament límit i hi havia gent que volia ajudar el president Tarradellas. Una forma era formalment comprar l'arxiu. Dic formalment perquè jo he vist els papers, i els papers, l'escriptura que estava preparada, i en la que, evidentment, al darrere hi havia Jordi Pujol, però no només Jordi Pujol, perquè, per exemple, la persona que va preparar això era Vilaseca Mercet, i tenia una gran importància en tota l'operació, Ramon Sugranyes, que, insisteixo, tenia molta bona relació i, diguem de molta cordialitat, però també i franquesa amb el president Tarradellas, doncs, havia constituït ja una fundació a Suïssa, la FIES, que després va ser l'origen d'uns fons que van arribar a l'Universitat de Barcelona, doncs havia constituït aquesta fundació per, entre altres coses, comprar un arxiu, però sobretot comprar l'arxiu del president Tarradellas, amb una condició, que era que l'arxiu el tindria sempre ell mentre volgués, mentre no es tornés a Catalunya o mentre es volgués. És a dir, que li compraven, però en realitat no se l'enduien, el mantenia ell. Per tant, jo crec que no eren unes males condicions. Malgrat això, ell es va negar en rodó perquè entenia que això li hipotecava políticament. I, quan us deia la meva sorpresa, home, la meva sorpresa és que això ho fa un senyor que té 74 anys i que diu que vol ser lliure políticament. Fantàstic, eh? Però que no deixa de sobtar, no? Un senyor amb 74 anys prefereixi prendre la decisió, que vol dir que liquidar les hipoteques és vendre's el Clos de Musli, i que vol dir que es converteix en un ocupa, si voleu, amb un paper que diu que primer durant un any i després dos mesos, però en realitat amb un senyor que no viu a casa seva, per salvaguardar la llibertat política, perquè vol dir que sí, que efectivament ell pensa que la pot necessitar, i després la va necessitar i la va utilitzar, però que no deixa de ser des del punt de vista personal, sorprenent, no? Ell, hi ha un moment, una nota, quan ha pres aquesta decisió, diu que personalment és una decisió ruïnosa, però que políticament creu que és la que ha de fer. No sé quanta gent amb 74 anys estaria disposat a fer-la, la mateixa, no? Però en definitiva és la que ell va prendre en aquest moment. I que jo crec que sí que dona la idea d'això, no? Del manteniment del que per ell era tan important, de mantenir la institució de la manera que ell creia. Com que era la manera que ell creia, evidentment això portava molts conflictes. Portava els conflictes amb tothom que no la veia de la mateixa manera. Però vull dir que era coherent, perquè s'ho jugava tot, s'ho jugava el seu. Aleshores, en aquest context, hem de posar, crec, les polèmiques amb Òmnium, les polèmiques amb els partits, tot aquest tipus de qüestions que sorgeixen a la segona meitat dels 60, que són fruit de que va apareixent una nova generació, que ell vol connectar, però clar, vol que connectar si ells primer el reconeixen. Per exemple, quan es... La creació de l'Assemblea de Catalunya el 71
ell li sembla que està molt bé inicialment i que hi hagi un punt que diu que es reclama l'Estatut d'Autonomia. Diu, sí, però no han posat el nom, el meu nom. No han posat i el restabliment amb el president Josep Tarradellas, no? Aleshores ell, d'aquests aspectes, diguem, desconfiava, no m'acaben de, diguem, de reconèixer prou, no? I aquest és una mica el estira i arronsa, no?, que es va produint a mesura que aquests moviments, evidentment, van prenent més força, ja en els 70, i que ell és conscient que si en algun moment té alguna possibilitat, ha de ser acabant pactant amb aquests, no? Perquè és molt, molt pragmàtic, és a dir, és, sobretot des del, abans en Martí Ramos parlava del Comorera, a part del Comorera, sobretot, i a partir del 39, el seu anticomunisme, diguem, ideològic, diguem, creix exponencialment, però això no vol dir que no tingui molt clar que ha d'entendre's amb el PSUC, des d'una distància ideològica que es fa molt gran, però parla, són els paraguais, parla amb gent de confiança, els comunistes, però això no treu que ell pensi que s'hi ha d'entendre i que ha de ser pragmàtic en la concreció política. I així arriba aquest home que doncs, sobreviu amb el general Franco. I a partir d'aquí, evidentment, comença ja una altra història, que és la que deriva en el restabliment, que és una història molt, molt complicada, perquè aquí, clar, tothom juga les seves cartes, i també penso que val la pena recordar que no només hi havia les de l'oposició, doncs ell, com una persona, diguem, un pes particular a l'exili o a l'oposició a l'interior, sinó que els franquistes que es van reconvertint també tenien projecte. Molt poques vegades es parla del Consejo General de Catalunya que impulsava Suárez. I si vau fer d'aquest el més bon resultat a Catalunya, aquesta era l'aposta. L'únic que passa que el 15 de juny hi ha els resultats que hi ha. Per tant, realment, quan hi ha possibilitats, aleshores, que sigui Generalitat, que no sigui Consejo General, que no reinventin una mancomunitat o alguna cosa d'aquestes, que la tenien al cap, i no la tenien al cap des de la mort de Franco, sinó abans, ja, però és pel resultat del 15 de juny. És a dir, el fet que el 15 de juny els partits que treuen el 75-80% de vots diguin que defensen el restabliment de la Generalitat i sí que aleshores uns amb la lletra més grossa, si voleu, i els altres més petita, però tots parlin de Josep Tarradellas. No? I bé, aquest és el resum apressat d'aquests actes. Pladell i Font et pregunta, Carles, quin és l'origen de l'amistat de Tarradellas amb Jaume Miravitlles? Miravitlles, que venia del Bòcula i Camperola, etc., deriva cap a Esquerra Republicana i sobretot al període de guerra, perquè en el període de guerra, esclar, la feina de Miravitlles al comissariat de propaganda coincideix en el moment, diguem, de paper important de Tarradellas, que més enllà, com ja s'ha explicat, que sigui conseller en cap, diguem, diguem, té un paper, diguem, a sobre de tots els temes i també especialment o m'interessava molt estar a sobre de la qüestió de la propaganda. Després és veritat que Miravitlles té mala fama. Què vol dir mala fama? Vol dir que, i aquí entrem, per això abans jo he dit, ho he citat només de passada, hi ha la Guerra Freda pel mig. Aleshores, Miravitlles, diguem, es fa córrer la brama en alguns anys, que era un agent de la CIA. Després hem sabut, no Miravitlles, hem sabut que hi havia una pila d'intel·lectuals que escrivien a revistes finançades per la CIA de, diguem, de diversa orientació política i molts, teòricament, molt esquerrans. És a dir, que aquí és un terreny certament relliscós. D'altra banda, és evident que Miravitlles havia tingut un paper molt important, molt, molt, molt important a les relacions entre, no la Generalitat, sinó el govern de la República, l'exili i el govern nord-americà. Ell tenia moltíssims contactes, a Tarradellas li escriu moltes vegades explicant-li m'he reunit amb el congressista aquest, m'he reunit amb el senador l'altre, és a dir, tenia facilitats d'accés a molts polítics nord-americans, però també és cert que Miravitlles, el que deia ell, era que no podien oferir gran cosa als nord-americans que tenien por que la caiguda de Franco portés a Espanya en el comunisme. I com que no tenien una, diguem, una alternativa com ser republicana prou sòlida, democràtica, doncs en el context de Guerra Freda això frenava moltes possibilitats d'anar més enllà.
Naturalment, també sobre l'exili, és un moment, ja no ho dic pel cas de Tarradellas, sinó més en, perdó, de Miravitlles, quan les dificultats de relació són molt grans, quan la gent ha de resoldre la seva vida particular, quan hi ha tots aquests elements, no estrictament només polítics, sinó també vitals, és evident que poden córrer moltíssimes brames sobre els últims diners que la Generalitat va cedir, entre les cometes que vulgueu, el govern de la República al passar la frontera, sobre donacions que arriben o no arriben, és a dir, que sobre això es pot fer, es pot construir molt de safreig que és relativament fàcil tirar la pedra, diguem, sense que siguin contrastats, no? I que en un món en el que tothom, insisteixo, busca justificacions i ha de trobar culpables, doncs això dona molt joc, eh? I no, no ho dic ara, no tinc cap interès en defensar Miravitlles ni molt menys, però sí que entendre que el món de l'exili és també un món d'enormes desconfiances i un món en el que els aspectes personals juguen un paper molt important. Per exemple, quan va tornar Josep Tarradellas, poca gent sabia qui era, bueno, els últims mesos es va popularitzar una mica, l'any 77-76, però pràcticament va passar desapercebut que encara existia el Parlament de Catalunya, el president es deia Francesc Ferreres i Duran. Francesc Ferreres i Duran va viure a Mèxic, va tornar i se'n va tornar a morir a Mèxic. Molt bé, doncs moltes gràcies, Carles. Una pregunta, si hi ha al fons, una i tancarem aquí. Sí, al fons. Sí, seré molt breu perquè hem d'anar a dinar. Digui. Jo sóc Sant Miquel Barberà, d'aquí de Tarragona. Bé, he demanat la paraula per subratllar que sí que hi va haver aquest apropament de Tarradellas amb l'Església Catòlica. Ara, el que voldria matisar és que la persona clau d'aquest apropament va ser l'arcabisbe Ponigol, amb el qual feia anys que es relacionaven de manera secreta i sabien molt bé com ho havien de fer perquè no deixar rastre. I l'arcabisbe Ponigol va ser el que em va enviar a Saint Martin-le-Beau i jo vaig anar a pactar secretament com haurien de ser les relacions de l'Església i la Generalitat quan Tarradellas tornés. Això va ser interessantíssim, secret, canvi de cotxe en un bosc, etcètera, etcètera. Sí. I vaig parlar personalment, vaig pactar personalment amb Tarradellas aquestes condicions i val a dir que en la seva presidència va ser totalment fidel, i vam ser tots mútuament. Podria dir moltes coses del que heu dit, però ara no m'allargo. Només vull dir que vam parlar, evidentment, en aquestes converses, vam parlar de Sugranyes de Franc, vam parlar de Carrillo, vam parlar de l'abat Escarrer, vam parlar del cardenal Jovany, un munt de persones que ara no haig de dir aquí. Però només volia subratllar això, que la persona clau va ser l'arcabisbe Ponigol, amb el qual vam pactar com s'havien de relacionar Església i Generalitat quan ell tornés. Evidentment, ens va explicar la seva versió de tot el que havia fet a Madrid abans de tornar, etc etc. Molt bé, gràcies. Gràcies per la seva aportació. No. Digues. No, estic d'acord amb el que he comentat. Passa que és una mica posterior al que jo he explicat, però evidentment és una altra peça. Ell estava molt preocupat, efectivament, per les relacions amb l'Església. Sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Carles, i ens veiem després de dinar a les 4 amb la intervenció del senyor Josep Tarradellas i Macià. Gràcies a tots.